Doncs ja tenim les 4 protagonistes. Bé, 5, si afegim el jutge de cadira. Veiem vestides amb la camiseta groga, la Lucía Sainz i la Gemma Triay, i amb indumentària absolutament blanca. Veiem a l'esquerra de la imatge la Sara Pujals i la Marta Marrero, que la veiem aquí a la dreta de la imatge, quan es fa el sorteig. Toni tira la moneda a l'aire i decidiran, em sembla, que Gemma i Lucía. És important tenir en compte que hi ha sol, com podem veure amb les sombres. Llavors el camp en el que ara estan Marta i Sara, per el joc que vingui de globus sempre serà una mica més complexa, perquè al girar el cap el sol molesta i dificulta el cop de la bandeja o els cops liftats a la reixa. Doncs han decidit canviar de banda. El sorteig haurà favorit, entenc, sí, a la Lucía, a la Sara Pujals. Em sembla que serà la que servirà, almenys és qui porta la pilota a la mà. Correcte. Ara les jugadores tenen 5 minuts. 5 minuts més d'escalfament, 5 minuts més d'escalfament, el que podreu veure, juguen uns cops de fons, després puja una de les dues a volejar, després l'altra, escalfen uns quants cops per dalt, i ja en seguida al banc, 1 minut al banc, i ja començarà el partit. Cal dir que aquestes jugadores venen prèviament d'entrenar una miqueta més per entrar ja més escalfades a la pista. En pàdel també és molt habitual, no, diguem-ne que és sempre que jugadors i jugadores tenen una zona específica, una juga sempre al revés, l'altra sempre juga a la dreta, i diguem-ne que s'especialitzen en aquesta posició, no? Diguem-ne? Sí, Xavi, com molt bé dius, tenim jugadors específics de dreta i jugadors específics de revés. Els jugadors específics de dreta, que són dretans, és un tipus de jugador que treballa més la jugada, un jugador que pensa més, que té més mobilitat, que treballa perquè el jugador des de l'esquerra defineixi més. Per què? Perquè és molt més fàcil definir la jugada des de la posició del revés, on trobem jugadors més potents i jugadors més atacants. Situem també els nostres espectadors. Aviam, ara mateix, amb la càmera que està situada al darrere de la Gemma Triay i la Lucía Sainz, aquí tenim, ens han mostrat la Sara Pujals, i aquí s'estan presentant a les 4 jugadores. A l'esquerra de la imatge tenim la Gemma Triay, la Lucía Sainz, que és a la dreta, i la Gemma Triay. I la Gemma Triay, que la veiem a la... Correcte. Aquesta és la Marta Marrero, si no vaig errat. Correcte. És així. I la Lucía Sainz, en aquest cas la Sara Pujals, la seva parella, que la veiem a la dreta de la imatge, la jugadora nascuda a Berga, 1,61 m d'estatura, és la més petiteta de les 4. Oficialment les altres 3 jugadores, curiosament, fan la mateixa estatura, 1,73 m, almenys oficialment és el que diu la seva fitxa personal, en aquest cas del World Padel Tour. Potser les hauríem de mesurar, a veure si fan un 73 exactament cada una. No sé, perquè realment veig a la Gemma fa impressió de ser una mica més alta. Sí, té les cames molt llargues, fa la impressió de ser més llarga. Aquí sí que veiem clarament que la Marta Marrero és més alta que la Sara Pujals. La Sara Pujals, que no és la més jove de les 4, sí la més jove de la parella, 31 anys té la Sara. La Marta Marrero en té 36, aquí tenim la jugadora canària, número 1 del World Padel Tour, número 1 del rànquing mundial, doncs. La Gemma Triay, aquí la tenim d'esquena, 27 anys, és la més jove de les 4. Amb aquest 1,73 m juga a la zona de revés, aquí la tenim, escalfant precisament els cops de revés ara. I la Lucía Sainz té 35 anys. La Lucía és de Barcelona, la Gemma és de Maó, viu a Barcelona però. La Sara, com dèiem, és de Berga. I la Marta Marrero és de Les Palmes de Gran Canària. Aquestes són les 4 protagonistes, i hem de comentar també la trajectòria de la Gemma i de la Lucía per arribar a aquesta final. Els vuitens de final es van imposar Cristina Gomis i Núria Rovira per 6-3, 6-1 en quarts de final, encara més fàcil, davant d'Eva Galloso i Xènia Clasca per 6-0 i 6-1, i ahir en semifinals la cosa ja va ser més complicada. Ariana Sánchez i Alaia Bonilla, 7-5, primer set molt igualat, 6-3 en el segon, per Triay i Sainz. Així doncs, una final, vaja, les condicions magnífiques,
fa sol, no fa gens de fred, bona temperatura, les graderies plenes, que això sempre és molt important. Això ajuda a l'espectacle, que el jugador estigui motivat. Parlem de 3 jugadores, sobretot, i 4 inclús, perquè Sara també competeix en el circuit professional, que estan acostumades a grans cites, per allà són pavellons plens de gent, i això és un campionat de Catalunya, que seria un torneig entre cometes menor. Deixa de ser-ho quan poses un marc incomparable com és el Reial Club de Polo de Barcelona, una pista en condicions immillorables, públic, l'emissió de la televisió, que això ajuda molt a l'esport del pàdel, i aquestes jugadores, per elles ja és un gran escenari. Llavors veurem un partit en el que les 4 tindran moltíssimes ganes de guanyar. Marta Marrero ja és campiona de Catalunya en alguna edició, la Sara encara no, llavors tindrà ganes d'estrenar el seu palmarès. I la Lucía i la Gemma, per la seva banda, es van quedar amb les ganes fa 2 anys, quan Gemma Triay va patir una lesió que la va fer abandonar quan el partit portava 5 jocs. L'any anterior, el 2016, també havien arribat a la final i també l'havien perdut. Correcte. O sigui que, diguem-ne, és com aquella assignatura que tenen pendent, oi? Sí, li falta tatxar aquesta creueta de la llista. Exacte. Però clar, és evident que la Marta i la Sara no els hi posaran gens fàcil, més aviat al contrari, òbviament, perquè el nivell, especialment de Marta Marrero, doncs en principi està una miqueta per sobre de les altres 3, de la seva companya i també de la parella rival. És la número 1 del món. Sí, perquè diu el rànquing, Marta Marrero és número 1, és una competidora nata, és una jugadora que no li agrada absolutament perdre a res, una jugadora molt agressiva i molt bona competidora. Doncs ha acabat aquest escalfament de 5 minuts i ara tenen una petita pròrroga, no d'escalfament, però sí per acabar de treure's la suor, de preparar-se de manera ja definitiva, perquè quan tornin a sortir a la pista, que ha de ser ja, doncs començarà el partit. Començarà el partit, que hem de recordar que, pels espectadors que ho desconeguin, el pàdel es compta exactament igual que el tennis, i en cas que arribem al tercer set, també hi haurà tie-break, també hi hauria tie-break. El partit és el millor de 3 sets, amb tie-break a tots ells. A tots 3, efectivament. Doncs el partit estarà ja a punt de començar amb la Gemma Triay i la Lucía Sáenz. Les diferenciarem perquè la Gemma porta aquest banatge característic i la Lucía és una jugadora que sempre va amb gorra i ulleres. Sí. Va començar la final. Les imatges al president de la Federació Catalana, Pere Hernández, acompanyat de Pere Vila, i el vocal Ricard Cabot, de la Junta Directiva del Reial Club de Polo de Barcelona. Començarà doncs el partit, em sembla que servirà Marta Marrero per començar aquesta gran final de la 27a edició del Campionat de Catalunya de Pàdel Open Plastic Band. El servei de Marta Marrero, doncs, i comença el partit. Serà segon servei. Segon servei, veurem com comencen les jugadores. Evidentment, al principi sempre és una miqueta de tanteig, els jugadors miren a veure com estan realment les pistes i com estan els seus rivals, per a partir d'aquí començar a dibuixar una tàctica que ja prèviament han pensat. S'ha creuat molt bé ara 0-15. la Gemma Triay, 0-15. 0-15, primer punt en el que s'ha adoptat una mica, llavors el cop de la bandeja li ha sortit massa aixecat i aquí ha pogut Gemma Triay entrar en aquest contraatac. Bé, la volea de Marta Marrero creuada als peus de Lucía, que impossibilita el seu retorn. Sí, ha pogut entrar amb molt d'avantatge i això li ha permès el cop definitiu pel 15 iguals. Estem veient en aquesta pista central partits molt llargs perquè la pista no està excessivament ràpida. Sí que afavoreix el joc més agressiu, que són les 13:45, i a aquesta hora la temperatura ajuda que la bola tingui una miqueta més pressió i vagi més ràpida. Ha arribat molt bé aquí la Lucía. 15-30. I Toni Duc, la llei que canta que Sara ha tocat Ha tocat la xarxa, que sí. Ha tocat la xarxa una miqueta amb el peu. Sí, amb l'esquena, sí. I posa el 15-30. – 15-30, doncs, en aquest primer joc del partit.
Podrem veure que el joc passarà per la pala de Sara Pujals. Sí, sembla bastant lògic, que d'alguna manera vulguin evitar que la Marta Marrero pugui entrar amb comoditat en els punts. Sí, correcte. Sí que és veritat que Marta és una jugadora que després té molta mobilitat i agafarà més pista, però també és una arma de doble tall. De doble tall. Per què? Perquè Sara ja sap que la pilota li vindrà amb ella i estarà una mica més preparada. Clar, aquí està. Doncs la Marta, com ja es col·loca en posició molt centrada a la pista per veure si pot recollir alguna pilota. Ha acabat tocant prèviament a la paret abans del terra, per tant, pilota fora. I això, Xavi, és una premonició del dur partit que se'ns ve a sobre i que ens oferiran aquestes 4 grans jugadores. 30 iguals ara. Escoltem de fons els lloros del Reial Club de Polo de Barcelona, que ens acompanyaran tot el partit perquè no ens adormim. Sí, la Sara Pujals sap que li tocarà córrer moltíssim avui. Que bé! Ui, quina gran bola de Marta Marrero! Que bé, enviant la pilota fora, de manera que traient-la, diguem-ne, del recinte, no? Traient-la del recinte per la porta amb un cop molt sutil i molta precisió de Marta Marrero, que obsequia els espectadors amb aquest gran cop. 40-30. Pilota d'1-0 per Marrero i Pujals. Sí, cobrint, Fixa't que està Marta Marrero ja trepitjant, diguem-ne, el rectangle de la Sara. El que ha de fer molt bé aquesta baixada de Marta Marrero, que podem comprovar que sí que té ganes de guanyar el torneig i emportar-se el títol cap a casa agafant aquesta pilota a la pista central i molt bé executant aquesta baixada de paret. Al mig entre les dues rivals és on fa més mal, no? Perquè és un dels punts que costa més de cobrir, no? Meva teva, i quan decideixes la pilota ja ha passat. Correcte, les jugadores han d'orientar-se de manera que quedi tapat sempre el paral·lel i si deixes una zona descoberta de la pista, deixar, en el millor dels casos, la zona creuada, que és la que tindràs més temps de recuperar en el cas de que la pilota passi. Al servei, Lucía Sainz. La Lucía, doncs, servirà en aquest segon joc del partit 1-0 per Marta Marrero i Sara Pujals. Com ha acabat el primer joc d'aquesta final del Campionat de Catalunya Open Plastic Band, en directe a l'Esport 3. 15-0. Aquesta recepció no ha estat gens encertada, Sí, restada fora. Els primers restos, si són de globus, sempre és un cop més difícil d'executar. Veus la Marta, per agafar timing, comença restant per baix, que és un cop més simple, i a partir d'aquí treballar, perquè si el globo comences cometent errors, et fa perdre una mica més la confiança. Molt bé, Lucía Sainz amagant, que anava a colpejar fort la pilota. Sara Pujals s'ha avançat i troba aquest espai, Lucía, amb una bola més lenta. Bé, treballant amb el globus sobre de Sara i aquí buscant aquesta jugada del contraatac que executa un smash amb força. Que bé al revés, que s'ha tret de sobre, era complicat, Sí, perquè la pilota s'havia enganxat a la reixa, aquí es precipita una mica Gemma buscant aquest cop liftat de treure-la, però la pista no està com per sortir. La pilota ja ha sortit franca. Marrero, que ara comet un error no forçat. Claríssim, sí. El servei a la T potser no se l'esperava, poder se l'esperava més creuat, oi? En qualsevol cas ha acabat fallant la Canària. Per tant, és 40-15. Molt bé, ara serà aquesta bandeja a la reixa. Bon cop creuat, sí senyor. Bon cop creuat per posar el 40-30 i tenir encara una pilota a Gemma Lucía d'estrenar el seu marcador i posar l'1 iguals.
Joc Ha acabat tocant la reixa uniguals. abans, quan no tocava, i per tant 1-1 ara. Al servei, Sara Pujals. Un moments encara de tanteig, de veure totes les jugadores on estan, de com respiren, de quin dia tenen. Això és important, que les jugadores al principi s'observen, es tantegen i veuen quines sensacions reals tenen. Unes coses és el que tu pensis que vas a fer i l'altre després com realment et trobes. No ha estat capaç ara 15-0. la Lucía Sainz d'aixecar aquesta pilota. Veiem aquí la repetició, aquí al revés li ha quedat massa baix. Ha faltat una miqueta d'un bon gir de canell, eh? I la pagada que es queda curta de Sara i l'error a la definició de Lucía. Sí. Una pilota que era, En principi, clara. Sí, sí. en principi, Per no fallar-la, es vaja. podria dir fàcil, però clar, queda molt fàcil dir-ho des de Sí. sentat des d'una cadira. Sí, això també és veritat. Mira'm, 30-0. 30-0, sí. Aquesta serà la tònica que buscaran Lucía i Gemma, tirar aquest globus sobre Sara perquè Sara acabi en algun... Ui, que bona! Ho ha fet fantàsticament bé. Tenia tota la intenció de fer el que realment ha fet, eh? Fantàstic. Això es diria que el pàdel ve de l'Argentina i de Mèxic. Això els argentins ho diuen una dormilona. Sí, perquè ha dormit la Correcte. pilota, eh? Sí, sí. No. Correcte, els argentins que aquí tant veiem els aquest. agrada fer Sí. servir aquests símils. Exacte. La dormilona que acaba de fer Sara Pujals, molt bona, la veritat. Pel 40-0. Ui, molt bé. Gemma Triay fent servir la paret lateral. Sí. El revés ha estat poderós. Joc en blanc, doncs, per Marta Marrero i Sara Pujals. Dominen 2-1 en aquest inici de partit. De moment sense, diguem-ne, sense sorpreses, totes dues parelles mantenint el servei. Però el que apuntaves al començar, el que veurem com a tònic en aquest partit, el joc que la Gemma Triay i la Lucía Sainz carreguen sobre la Sara Pujals de manera, diríem, descarada, però clar, és que és el normal, no? Sí, buscant aquest error de Sara, cada moment no troben. Ahir vaig poder i tenir la sort de presenciar en directe el partit de Sara i Marta Marrero de les semifinals i Sara va fer un partit impecable. La vam felicitar després del partit perquè va jugar a alt nivell i avui de moment no sembla ni dona pistes de que no sigui així. No, clar, ella ja és segur que ja és evidentment ben conscient que les rivals la buscaran amb ella i bé, ella entoma el repte i com bé deies, ahir ho va fer molt i molt bé. I avui segueix amb el camí. Sí. No, i a més, clar, la confiança que li ha de donar amb ella, saber que al costat té a qui té. Correcte. Exacte. Vull dir, això li ha de donar també una tranquil·litat. És a dir, no saber, no, em carreguen el joc a mi, però clar, si jo fallo, perdem. No, és que si jo fallo, la Marta pot guanyar molts punts, també. Ella pot guanyar-ne molts. Jo em defensaré dels atacs de les rivals, però a la mínima que hi hagi una oportunitat, la Marta no em fallarà. Vull dir, em guanyará el 80 o el 90% dels punts. Totalment, Xavi. Clar, i això t'ha de donar molta confiança. M'agradaria ben plena, Molt plena, molt ambient de pàdel. Com he dit anteriorment, Marc, incomparable dia, amb la setmana de pluges que hem tingut, que vam salvar el torneig de miracle, perquè només ens va donar el dimarts, que vam haver de suspendre aproximadament uns 20 partits, que els vam poder posar els dies següents i ens va permetre la normal execució del torneig. Vam tenir molta sort. Sí. El globus... I aquesta pilota se li en va fora. Sí. Clar, estava molt enganxada a la xarxa i aleshores el globus havia de ser encara molt més precís, no? Correcte. I se li ha escapat una miqueta, sí. Si ens hi fixem a la part superior esquerra de les imatges, amb les banderes de la marca Plastic Band, es mouen una mica, denota que hi ha un pèl d'aire. No gaire, però pot ser que... Un altre globus de la Sara Pujals que no acaba de funcionar. La Sara jugant amb aquesta bola paral·lela, el que aconsegueix és que la següent bola li acostumi a anar a Marta Marrero.
perquè l'espai en el que tindrà geometria i per tirar és molt més fàcil que busqui el cop creuat. Que bé, la Marta Marrero, després del cop defensiu contra paret de la Lucía Sainz, ha quedat la pilota en mercè de la Marta. Déu-n'hi-do els cops de qualitat que ens estem emportant amb 3 jocs. Sí. Si això és l'entremès, no vull saber com seran els postres. Molt bé, aquí serà la feina. Amb aquest globo està més còmode, amb el globo clavat, i ara la tornada l'estavella a la xarxa, 2-2. 2 iguals. Aquí ara ja comencem a entrar en la part del set, que ja no s'hi va a la badar. Després de 4 jocs, podríem dir, de tanteig, si m'apuren. Doncs ara començarem a veure les armes d'unes i altres, això està clar. Servint Marta Marrero. Sí, el pàdel té coses bones i coses dolentes. La cosa bona és que sempre tens temps de remuntar-ho, perquè sempre són punts sueltos i si a partir d'un punt tu els guanyes tots, acabes guanyant el partit, sí o sí. Exacte. Però l'altre és que a mesura avança el set, s'han d'anar demostrant coses perquè el set s'acaba. Al tenir un final, s'han de demostrar les cosetes que es poden fer. Aquí ha quedat venuda la Sara Pujals. 15 iguals. 15 iguals ara. Preparen la jugada, Marta i Sara, segurament es diuen on t'assacarà una, quin tipus de primera volea farà l'altra, i així ja preparen el terreny de com serà la jugada. Molt bé la Sara amb aquesta bola. Per la reixa, l'està treballant però està responent molt bé. Molt bé aquí Marta descarregant una bola de Sara i llavors Sara pot agafar l'aire, tornar a col·locar-se i a partir d'aquí comença la jugada i posen el 30-15 en el marcador. La Marta Marrero de tant en tant va al revés a dues mans, Sí, correcte. És característic d'ella, Parlàvem ahir que hi ha moltes jugadores de pàdel femení que al tenir una mica menys de força utilitzen aquest revés a dues mans. Com sabíem els jugadors de tenis, que les tenistes utilitzen més el revés a dues mans per aprofitar també força del cos, per fer un cop més potent. 30-15. 40 ja? Ha cantat el jutge de cadira. Sí, efectivament, 40-15, per tant és pilota de 3-2. Que bé! Sara Pujals. Com s'ha creuat. Pilota que ha acabat després del bot tocant a la reixa, de manera que el rebot és molt més... Correcte. És molt més aleatori, es diu. Exacte. La reixa et pot fer acabar un punt, però també pot aixecar una pilota i deixar-te el més fàcil. Llavors és aquesta arma, com dèiem abans, de doble tall. I molt valenta aquí la jugadora de Berga buscant aquesta volea que no era gens fàcil perquè l'angle que et queda és molt reduït i aconseguint que la pilota caigui completament. I a més, a l'haver-se creuat tant, si la volea no és guanyadora, deixes tot al paral·lel, no? Correcte. Veiem en imatges a Juan Alday, entrenador de Marta Marrero, que els està explicant aquí la tàctica que han de fer perquè les seves jugadores aconsegueixin emportar-se aquest preuat títol de campiones de Catalunya absolutes 2019. Com comentaves, la Marta Marrero ja sap el que és ser campiona de Catalunya. La Sara Pujals entenc que no. Encara no. Encara no, Avui té una bona oportunitat, però, esclar, la Gemma Trià i la Lucía Sainz busquen el mateix objectiu. Després, com abans comentàvem, no haver aconseguit el títol tant el 2016 com el 2017, quan van arribar a la final. L'any passat no van jugar el Campionat de Catalunya. Sí, el que està clar és que al jugador li agrada competir i, com dèiem abans, condicions idònies, marc incomparable, gent aquí avui no vol perdre, vol perdre ni el sorteig, les jugadores. Exactament. Al servei, Lucía Sainz. La Lucía Sainz, doncs, al servei en l'inici d'aquest sisè joc, 3-2 per Marta Marrero i Sara Pujals, primer set. La final del Campionat de Catalunya Open Plastic Band, 27a edició. Error no forçat de geometria amb una bola que li havia quedat molt còmoda. Posa el 0-15. Fixa't, Xavi, que es nota que cada vegada els punts són més rellevants. A mesura que avança el joc, els errors pesen més
Aquí intenta colpejar Marta Marrero i molt bé Gemma amb aquesta s'ha tret pilota una a revés paral·lela. Ha sorprès completament a la Sara, eh? Jo crec que l'ha com amagat amb el cos i aquí Sara no ha pogut llegir per on sortia la pilota. 15 iguals, amb el president seguint molt atentament el que fan les jugadores. Ha estat una magnífica rematada, una magnífica esmaixada de la Lucía Sainz. La Lucía és una jugadora també molt potent, que té una bona definició, que comentava abans dels jugadors de dreta i de revés. Lucía és una jugadora que fins fa 3 anys jugava a la posició de revés i es va canviar a la posició de dreta per passar a jugar amb Gemma Triay, o sigui que la sang i l'afany de definir sempre el tindrà. Sí. 40-15. 40-15, sense problemes ara la Gemma Triay, ha tret la pilota per 3, oi? Es diu així, eh? Correcte. Sempre que la pilota surt per un lateral, es diu una pilota que surt per 3, perquè els laterals fan 3 metres, i quan surt per la part, perquè ens entenguem, del fons de les imatges, per el que seria per sobre de les lones, seria per 4 metres, perquè aquesta reixa medeix 1 metre i 3 sumat al metre a més són 4 metres. Exacte, 3 metres pels laterals i 4 pels fons. Aquesta surt per 3 metres i aquí Marrero no pot salvar perquè la pilota colpeja a la pista del costat. Diríem que l'ideal pel pàdel seria una pista de pàdel absolutament isolada, no? Vull dir que al voltant no tingués res, de manera que quan un jugador pogués sortir que no hi hagués cap obstacle que li impedís intentar, no? Correcte, perquè hi hagués més espai per sortir i que el jugador pogués entrar a la pilota. Però les necessitats urbanístiques i arquitectòniques fan que moltes pistes hagin d'estar enganxades per poder-ne posar més. Sí. El marcador 3 iguals, estem ja en el 7è joc, segon punt, 7è joc, primer set servint la Sara Pujals, 15-0. Molt bé, Sara, ara sí amb el globo paral·lel, perquè com hem comentat la pilota arriba a Marta Marrero. Què li ha passat aquí a la Marta? No pot jugar al contraatac. Jo crec que ha sigut un vot no gaire noble i Marta no ha empalat gaire bé la pilota. Ha tocat amb la punta i s'ha anat per la seva esquerra a la reixa lateral. Exacte. 15 iguals, doncs. Servint Sara Pujals. Insistint sobre la Lucía Sainz. Sí, Lucía treballant també molt bé la jugada. És una jugadora defensivament molt potent. I Sara aguantant realment molt bé, juga aquesta bola baixa sobre Gemma i la bola es queda enganxada amb aquest bloqueig de Gemma Triay. Ben treballat el punt per part de Lucía i Gemma, que posen el 15-30 i seria el primer moment una miqueta delicat del partit. Punt important el que veurem a continuació. En el joc inicial també han aixecat un 15-30, la situació en la que es troben ara, però clar, pel primer joc més aviat de tempteig, al final ha estat anecdòtic aquell 15-30, ara és diferent, evidentment, amb 3-3, un trencament en el 7è joc, ja poden ser paraules majors, eh? En fi, un punt important, doncs, aquest, especialment per Marrero i Pujals. Globo de Sara, canvia Lucía Sainz de darrere. Aquesta volea que s'havia quedat, sí senyor. L'error que aconsegueixen que Lucía i Gemma que faci Sara, perquè Gemma es queda a la part superior de la pista pressionant i així, d'aquesta manera, Sara té menys espai per jugar la pilota i fan que cometi aquest error. 15-40. Necessiten ara Marrero i Pujals màxima precisió. Sara molt bé repartint el joc. Tornen a començar. Empezamos, li diu Gemma. Sí. Empezamos és quan la jugadora demana que tirin un globo perquè la jugada torni a agafar aire. Han pogut salvar aquesta primera pilota de trencament, finalment. Gemma Triay ha acabat la seva volea a la xarxa. Anem a veure què passa amb la segona, Xavi. Aviam, 30-40. Indicava jugada de Marta Marrero.
la seva companya. Ha entrat Marta Marrero, duríssima l'esmaixada, però Valenta van Marrero. resolt bé, Valenta Marta Marrero intentant decidir en moments delicats. Sí. Torna a jugar Sara al globo. Déu-n'hi-do el que estem veient ara, Xavi. Sí, aquest és un punt importantíssim, Ho Molt. saben les 4, i aquí la qualitat de Marta Marrero al final. Triay Sainz, que No ha sigut suficient, ha intentat cada Sí. vegada arriscar una miqueta més en el cop. I al final fins que aquesta se li ha pilota s'ha escapat, anat però per molt de molt poquet. poc, Sí, a mi m'ha enganyat, perquè pensava que... Sí. Ha acabat tocant, aviam si aquí ho podem apreciar millor. Sí. Aviam. Aquí ve... Aquí és on empezamos. Sí, exacte. I al final és la... Aquí la volea creuada. La volea creuada. Ara, aquí. Ara ve el globo de Gemma. I aquesta esmaixada des del fons. La següent? Sí, aviam. Aviam si és la següent. Aviam, potser és aquesta. No, encara no. Sí, aquesta, ara sí que s'ha vist bé. I s'ha apartat molt bé la Gemma, crec. Al veure que la pilota tocaria primer la paret del fons que no pas al terra, i per tant han perdut el servei Marta Marrero i Sara Pujals. El marcador, doncs, 4-3 per Gemma Triay i Lucía Sainz. Sí, se'ls hi posa el partit de cara amb aquest break. Sí, amb 4-3 servirà ara per mantenir i per consolidar aquest break. Un moment no és fàcil, és un moment complicat perquè tens una mica la pressió de que en el joc anterior has fet break, i anem a veure com es gestionen la Gemma i la Lucía. Exacte. I la Marta i la Sara, a veure com afronten aquest 8è joc. De moment partit molt seriós per part de Gemma i Lucía, cometent molt pocs errors, i sempre que l'han comès han sigut en moments que tenien marge per cometre'ls. Sí. Vegin com els jugadors de dreta radien perfectament el partit, explicant en cada moment què passa. Molt bé, Marta Marrero aquí girant i amb aquest revés ficant la pilota dins. Era complicat. 0-15. Ganes de tornar al break. Sara i Marta. Ho necessiten Marrero i Pujals, perquè si no amb un 5-3 les coses se'ls hi posarien molt complicades. L'esmaixada molt bona. Pilota que bé! I el aconsegueix. Sí senyor! Lluitant-lo. Déu-n'hi-do. També la Gemma Triay, molt atenta a tots els rebots. I Marta, que li agafa pista a Sara. Tindrà la baixada. Ui, quina bona baixada, Lucía. Boníssima, buscant el cos. I l'ha trobat la Gemma Triay sobre la Sara Pujals. Bon punt el que acabem de veure. Sí. Punt llarg i treballat són els que agraden al públic del pàdel, d'anades i vingudes, de cops espectaculars, jugadores que assumeixen riscos, això sempre agrada. Servint Gemma Triay. Molt bé, amagant la pagada. Que bé. Marta Marrero jugant aquesta bola tova pel mig amb 15-30. Sí, un punt importantíssim aquest que acaba d'aconseguir la Canària. Si abans amb 15-30 dèiem moment delicat, parlarem ara del segon moment delicat. Exacte. Del set, restarà Marta Marrero per posar el 15-40 i Gemma Triay amb cara de no voler concedir-li. Valenta Gemma. Ui, la pilota que anava a sortir. No ha tingut sort aquí la Marta Marrero, perquè esperava que la pilota anés, diguem-ne, neta a fora i des d'allà poder-la tornar a introduir al rectangle de joc, oi? Correcte, introduir per dalt o bé entrar per la porta, que seria una pilota més definitiva. Exacte. 30 iguals ara.
Torna a ser punt molt important. La Marta Marrero factura d'aquesta manera, posant el 30-40 i pilota de break per la parella catalano-canària. Sí, la Marta Marrero ha entrat més en acció, ha pogut entrar més en acció en aquests dos últims punts i s'ha notat. Molt bé, Marta Marrero, que bé ha creuat aquesta pilota. Carai, quin punt. Sí, senyor. La Sara Pujals ha creuat una pilota per acabar de completar la magnífica acció de la Marta. Quin gran punt acabem de veure. Sí, un punt que els ha servit a la Marta i a la Sara. Valenta, Gemma Triay amb l'execució, intentar pagar aquesta pilota i que surti per 3. Ja és una jugada valenta i han definit molt bé Marta i Sara. Quin gran punt. Aquí veiem el punt anterior en què Marta Marrero havia guanyat aquest match. Així podem veure... Bueno, aquesta és la repetició de l'anterior. Ja anem amb 4-4, Xavi, no ens el deixen repetir. No. És que el pàdel és molt ràpid, ja ho té, I aleshores les repeticions a vegades... 0-15. S'ha d'estar atent perquè no hi ha temps material per repetir. El tenis és un esport que dona més marge entre punt i punt, el jugador pensa més, vota més, és de més lenta execució. En canvi, el pàdel va una miqueta més ràpid, és una de les claus perquè el pàdel diuen que enganxa tant, que és totalment cert, perquè és un esport molt dinàmic i fàcil de jugar. El ser fàcil de jugar permet que en seguida el jugador amateur, sobretot, pugui millorar i d'aquí ve a que enganxi. Un esport també molt social. I tant. Molt bé, Marta buscant aquesta contra que sembla que... Doncs ha acabat entrant, Sembla que entra. Ui, que bé defineix Lucía Sainz amb un cop quasi màgic, amb molt poc d'angle, que toca la reixa i cau. Doncs 0-30. De breaks va la tarda. Això sembla. 0-30. Moment ara delicat per la parella de Marta i Sara. Molt bé, Sara recuperant la posició, però ha baixat molt bé aquesta pilota, Gemma. Aquesta pilota que colpeja Sara una miqueta més lenta li permet tenir una miqueta més de temps per després recuperar la xarxa. L'objectiu del pàdel moltes vegades és estar col·locat a la xarxa, que seria la zona d'atac, i en aquesta posició és on la parella aconsegueix cometre menys errors. Per això es diu que la parella que té la zona d'atac és la parella que està més ben posicionada per guanyar el punt. 15-40. 15-40 ara, però la situació continua sent complicada per Marrero i Pujals. –30-40. 30-40. Ha tingut confiança amb la restada ara la Lucía Sainz. Ho ha acabat pagant amb la cessió del punt. Encara, però tenen una pilota de trencament, una pilota de 5-4. Doncs aquí està, el trencament de servei que finalment Gemma Triay ha pogut resoldre 5-4, el que són les coses, 3 trencaments consecutius. 3 trencaments consecutius, això no s'acostuma a veure en pàdel. Sí que és veritat que aquesta pista et permet això, al ser una mica més lenta, et permet que el joc no tingui tant avantatge a la parella que serveix. I és el que hem pogut veure, 3 trencaments seguits. I anem a veure què passa amb aquest. Serviran Gemma i Lucía per tancar el primer set. Estan en una situació sobre el paper immillorable. Però esclar, és la situació ideal per una parella servir per tancar el set. Però a vegades passa això, que quan s'ha de tancar costa. Això també passa. Correcte. El miedo a ganar, que se'n diu. Estudiat en molts centres de psicologia. El més difícil, lo difícil no és arribar, sinó mantenir-se molts anys. Abans que ens hem quedat amb les ganes de veure la repetició d'aquell punt espectacular que han fet, diguem-ne,
entre les dues, la Marta i la Sara, m'ha vingut al cap que hi ha altres esports, com per exemple el voleibol, que l'àrbitre té en la seva posició un monitor de televisió i fins que la repetició del punt anterior no s'ha acabat, ell no autoritza a que el joc es reprengui. I així l'espectador des de casa pot veure tranquil·lament la repetició sense perdre res en viu, no? Sí, en pàdel amb aquest tipus de tecnologies anem avançant, poquet a poquet. Sí, anem avançant mica en mica. Ja tenim alguna videorepetició al World Padel Tour per veure si la bola amb boles dubtoses. Correcte, una mica com l'ull de falcó, no? Correcte, correcte. Seria un esport molt novell amb aquest tipus de coses, però bueno, molt novell per algunes coses, però amb ganes de millorar. I tant, i tant. No serà, i tenint el know-how de tots els altres esports, serà fàcil que millorem. Se'n va fora per molt poc la bandeja de Sara Pujals. 15-0, a 3 punts de tancar el primer set i d'estar més a la vora d'aconseguir la tan preuada Copa de Campiones de Catalunya. Molt bé, Marta treballant amb el globo. Ara Sara endavant i Marta maniobrant des de darrere. I aquesta bola que molt bé juga Gemma Triay. Fixem-nos en la posició que optaven ara les jugadores. Marta es quedava més enrere i Sara més endavant perquè la pilota no arribi a la posició de defensa a Sara, sinó que Marta sigui l'encarregada de poder gestionar la pilota per poder acabar guanyant la posició d'atac. 30-0, a 2 punts del set Sainz i Triay. Servint Lucía Sainz. Bo el globo de Sara. Bloquejant aquí Marta Marré, una bola difícil. Lucía que torna a jugar aquest globo per Sara. Tindrà la baixada. Molt bona aquesta volea de Sara. Sí. Molt bona aquesta volea, tancant a Gemma i no permetent que pugui sortir en aquesta posició defensiva. 30-15. Veurem ara el miedo a ganar, Xavi, o què creus? Aviam, no, això és bastant impredictible, Sí, el pàdel a part és un esport que passa de fred a calent en seguida. El ser tan ràpid, de jugar-se un punt darrere de l'altre, és el que té. No, jo entenc que la Gemma i la Lucía el que han de fer és continuar amb el que han intentat durant tot el set. És a dir, apretar a la Sara, exacte, i intentar que amb punts decisius com aquest que estem vivint ara, doncs que la Marta no pugui entrar. Correcte, seria el de si alguna cosa funciona, no ho toquis gaire. Exacte. I menys encara en els punts decisius, no? Sí. Ha pogut aixecar aquesta pilota, era molt complicat tocant la reixa la Sara Pujals, per tant, 2 pilotes de 7. Segon servei. Ha acabat anant a fora aquest servei. Aquí Toni Duc ha cantat que el servei ha anat fora. Serà segon servei per Lucía Sainz, la primera pilota de 7 que tenen. Aquest 40-15. El globo se'n va. Acabat a fora i, per tant, aquí acaba el primer set. Amb aquest 6-4. Abans, quan havien trencat en el setè, no han pogut mantenir el servei en el 8è, però ara sí, i, per tant, han acabat tancant el set. Aquí veiem la repetició del penúltim punt d'aquest set. La pista absolutament plena d'espectadors. Sí, val a dir que és una edició en la que s'ha muntat un petit village en el que diverses empreses en alguna botiga com 100% Padel i el Centre Abella han muntat el seu stand. Després també Protosport, com podem veure la publicitat de les pistes. Han tingut el seu petit stand a la zona d'aquí del Polo i amb alguns food trucks que serveixen per donar alguna que menjar als espectadors, així que segur que sortiran, menjaran alguna, veuran alguna i tornaran a veure aquest espectacle.
Bé, està clar, vaja, entenc que la Gemma i la Lucía el que han de fer és mantenir aquesta línia, intentar mantenir la línia que han mostrat en aquest primer set, és a dir, carregar el joc sobre la Sara Pujals de manera descarada, vull dir que no hi ha cap problema amb això, però clar, la Marta i la Sara com han d'afrontar ara un segon set després d'haver cedit el primer? Sí, està clar que Gemma i Lucía el que han d'intentar fer ara és seguir, sobretot, sent agressives quan toca ser-ho i defensar bé amb el globus sobre Sara. Jo no jugaria moltes boles seguides sobre la Sara, sinó jugaria alguna Marta per evitar que Marta anés agafant la zona del mig i la zona de part de la Sara, sobretot ara al principi de set, que tens sempre una mica de marge per recuperar-lo. I les que tenen més a pensar són Sara i Marta, són les que han de canviar quelcom perquè això variï, perquè si segueixen amb la mateixa tònica, si les coses es fan com sempre, el resultat acostuma a ser el mateix. Llavors intentaran canviar. Què buscaran canviar? Entenc que Sara jugarà una miqueta més paral·lel per buscar aquest espai i que la pilota arribi més a Marta, i Sara està una miqueta més atenta, això, i corregir un parell de detalls. Tampoc han perdut per un resultat molt avoltat, és un break només. Llavors seguir confiades i seguir valentes. Comença el segon set, servint la Marta Marrero. Espectacular intercanvi de volees. Déu-n'hi-do, quin punt. I tant, per començar el primer punt del segon. La gent sortirà a buscar alguna cosa de menjar i tornarà a entrar ràpid perquè té aquests aplaudiments. Exacte. Gran punt el que han jugat ara. Sí, espectacular com han intercanviat volees. Cal recordar, Xavi, que tenim 3 jugadores top 10 mundials a dins d'un mateix rectangle. I això... Això no es pot dir habitualment. Sí, la Gemma Trea i la Lucía Sainz són les números 10 del món i la Marta Marrero és la número 1 mundial. No l'ha tocada. Fixeu-vos amb el fair play dels jugadors, en seguida quan un jugador no la toca diu que no l'ha tocat, així evitar controvèrsies amb el joc i que es pugui pensar que sí que l'ha tocat o no. 15 iguals. Bona aquesta volea de Sara, agressiva i valenta, que és el que ha de buscar. Bon globo de Gemma, aquest bote pronto de revés, difícil d'executar. Molt bé, Sara anant cap endavant. Amb aquesta posició jo és la que intentaria treballar perquè Marta pogués maniobrar, la que Sara ve una mica endavant. Que bona la baixada, amortida, fabulosa. La Sara no ha arribat de cap de les maneres. Què més podem demanar amb aquest primer joc del segon set? 2 punts magnífics. 2 punts espectaculars. Sí. Marca de la casa, aquest ha sigut. I aquí està, la baixada. Sensacional, Déu-n'hi-do. No la intenteu fer a casa, perquè ha sigut realment molt bona. Aquí Marta troba el cos de Lucía, demana disculpes. Posa el 30 iguals, que era un punt delicat. Sí, perquè si no s'escapaven amb 15-40 si l'haguessin perdut. Marta Marrero ha estat definitiva amb la seva acció. No. Excés de confiança amb aquesta restada de la Lucía Sainz, que s'ha quedat a la xarxa. Per tant, 40-30 per Marrero i Pujals, que poden estrenar el marcador en aquest segon set. Ha sigut bastant expressiva, diria. Jo diria que ha estat la Sara. Sí, se li ha entès tot, Hi ha nens que estan mirant la tele, aquestes coses no les hem de fer. No, i menys dir-les. Vinga, iguals. Ha arribat forçada Laia Sanz,
la Lucía Sainz. Avantatge al resto. Avantatge per Sainz i Triay. Segon. Primera pilota de break del segon set, punt molt important. Doncs mira, aquí està. El trencament de servei i compte que ara les coses sí que se li comencen a posar coll amunt a la parella Marrero-Pujals, Sí, situació immillorable. Suposo que si traçaven alguns escenaris abans del partit i pensaven com podia ser un partit ideal, les idees anaven per aquí, aconseguir un primer set lluitat i ara tenir break a dalt, això els dona una certa avantatge, una avantatge no definitiva perquè un partit de pàdel, com abans hem vist, té moltes anades i moltes tornades. Sí, pot canviar en qüestió de minuts. Sí, en molt ràpid pots anar a break a dalt i ficar-te a break a sota en qüestió de 2 jocs. Llavors anem a veure què passa en els següents jocs. No tenim descans. Jugadores només poden refrescar-se. Veiem l'equip arbitral al fons amb Laia Subils i David Méndez, que junt amb Toni Duc han arbitrat el torneig. Torneig amb 344 parelles, 9 categories masculines i 3 femenines. Torneig de rècord amb els 15 anys de la federació. Quantes pistes a l'hora jugant? 20 pistes a l'hora en algun moment. 20 pistes a l'hora, imagina't. 80 persones competint en pàdel a la mateixa hora en algun moment de les pistes del Reial Club de Polo. Coincidint amb el 15è aniversari de la federació, rècord històric de parelles, que sempre és una dada que ens agrada dir, ens agrada treure pit. Home, una federació poder dir això sempre està molt bé, clar, t'ho diràs. Sí, federació que supera enguany les 20.000 llicències, que també és una dada que diu de la salut que gaudeix el pàdel català, que està en un moment immillorable. 15 iguals ara, després de 2 imprecisions, la primera de Sara Pujals en el primer punt d'aquest segon joc del segon set. I després de les seves rivals una altra. 30-15. Bola que se'n va, 30-15. Sí, ara hem vist 3 errors consecutius. No havíem vist fins ara. Que bé, com s'ha tret. Sara defensant-se, gran punt. S'ha tret de sobre, molt bé. Gran punt, 30 iguals. 30 iguals. Sí, saben Marta Marrero i Sara Pujals que necessiten recuperar el servei el més aviat possible, no? A ser possible en aquest joc. Sí, Xavi, perquè després jugar amb avantatge et dona una llibertat mental en què tu ja provaràs de fer més coses, i aquesta és el que no volen Marta i Sara, que tinguin la Lucía i la Gemma, perquè jugarien més sueltes, i el fet de jugar més sueltes els fa ser encara més perilloses. Sí, a més tenint avantatge en el marcador, amb un set d'avantatge. Ui, Déu-n'hi-do, quin altre punt acabem de veure. Gemma colpeja per 3, Marta entra la bola per la porta i Gemma acaba de definir. Un gran punt. Ja l'estava esperant, La Gemma l'estava esperant. Per tant, exacte, jo entenc que és 2-0. Sí. 2-0, sí, exacte. Hi havia un moment d'impàs, dic, home, jo tenia anotat 40-30, això seria 2-0, i efectivament, així és. Hi ha hagut algun xiulet, no? És així tímid. Mira, aquí podem veure el punt anterior, que bé. Sí. Que bé la sortida de la pista. Cal comentar que en pàdel femení, que abans no era tan habitual les sortides de pista i els colpejos tan violents, cada vegada es veuen més. La potència que ara està imprimint Gemma Triay i la pilota a jugadores com Marta Marrero li donen molta velocitat al joc, i això fa que el joc sigui més espectacular. Finta aquí que fa Gemma. Ui, una altra dormilona que intentava
que Sara, en aquest cas, Lucía li ha pogut llegir, però no ha pogut controlar la pilota. 15-0, doncs. 15-0. Molt bé, Lucía i Gemma molt ràpides guanyant la xarxa. Sí. Una bona deixada. Sí. Ha acabat tocant la xarxa, però Marta Marrero Marrero no ha pogut frenar-se. No ha pogut frenar i en seguida avisa que ha tocat la xarxa. Sí. El que deies, el fair play... Fair play en el pàdel és algo bàsic, es fa des de sempre, és cultura d'aquest esport. I tan bo pels nens i pels que pugen. Exacte. Coses a ensenyar de valors molt importants. Buscava el paral·lel, ara a punt de sorprendre la Marta Marrero. Lucía Sainz, però la canària no s'ha deixat sorprendre. Fins a iguals, aquí tenim dues situacions diferents. Lucía i Gemma tenen aquest break d'avantatge i Marta i Sara saben que no poden cedir un altre break, perquè un altre break ja sí que els hi posaria el partit molt coll amunt. Doncs ara se'ls hi posa complicat, complicadet. 15-30, sí, perquè 3-0 i 2 breaks, el que dius, seria, vaja, un pas de gegant per la Gemma i la Lucía. Marta amagant. Contra paret. Quina bona jugada. Gemma Triay fabulós. Ha tret a passejar la seva qualitat amb aquest cop. Pel 15-40, atenció que són dues oportunitats de 3-0 per Gemma Triay i Lucía Sainz. El que és més important, 3-0 amb 2 trencaments d'avantatge. Però en fi, encara poden dir moltes coses a Lucía i la Marta. I el que és segur és que ho lluitaran, Que bé, quin cop de qualitat de la Marta Marrero ara. Sí, hi ha una cosa, Xavi, que és segura, és que aquest partit Sara i Marta seguiran lluitant fins l'última bola. Encara que vagin 5-0, elles seguiran lluitant. Les coneixo i són dos competidores nates. Llarg el que estem veient. Sí. Les quatre són ben conscients de la importància d'aquest punt, Mira, hem pogut salvar les dues pilotes de trencament. Posa-li iguals. Estaven en una situació molt compromesa, de la qual s'han sortit, i ara l'han de revertir, a més. Sí. Segon. Servei ha anat massa llarg, crec. No! Aquí Lucía que arrisca més. Sí, buscava un angle pràcticament impossible. Un angle complicat. Sí que és veritat que amb la qualitat de Lucía, coses d'aquestes són buscables. Sí. Però vaja, era molt difícil, Sí. Estava la Sara cobrint i ja no hi havia més espai, no? Com complexa. Sí. L'avantatge, doncs... Ai, aquí han estat a punt de menjar-se aquesta bola. Però Marta Marrero rapidíssima ha reaccionat. Ara ja esperant, també. Molt bé, aquesta contraparet. Gemma finta. I la pilota per fer una bona baixada de paret pel mig. Torna a tirar el globus Gemma. Sara, el globus defensiu. Els punts s'estan allargant, Xavi. Sí.
La iniciativa finalment l'ha pogut aprofitar la Gemma Triay. Iguals. Aquí està. Acaba atacant sobre la posició de Marta Marrero i la canària ara no ha pogut aixecar la pilota. Per tant, iguals. En viu novament. Aquest és un joc absolutament primordial per totes dues parelles. Avantatge ara per Marrero i Pujals. Ui, arriba al límit i no pot salvar-la. I tornen a posar iguals. Els està costant molt més tancar els jocs a Marta i a Sara. Estan en situació més complexa. No estan acabant de trobar com guanyar punts fàcils i punts ràpids a Lucía i a Gemma, que estan molt sòlides realment. Sí. Això ha estat un error, Un error clar amb aquesta esmaixada suau en la que buscava el racó. La Sara Pujals li ha tocat abans de botar a terra el lateral. I per tant, avantatge per Sainz i Triay. Una altra vegada la pilota de 3-0. Ui, quin error. Aquest error pot costar car, Pot costar molt car, Aquest error és dels que te'n vas a la cadira pensant en aquest error i el millor que pot passar és que no l'arrossegui gaire estona. Posa el 3-0, 3-0 amb 2 breaks, partit coll amunt per Marta i Sara, i per altra banda moviment i situació plàcida per la Gemma i la Lucía, que serviran per posar el 4-0 i no trencar. En aquests moments Juan Alday, veiem a les imatges, intentant, crec que pels gestos, aconseguir que les seves jugadores tirin alguna més sueltes i juguin, com fa amb els gestos amb les mans cap a dalt, que juguin amb menys pressió, perquè la situació és delicada i ja complexa de revertir. Llavors és un moment en el que si intenten aferrar-se a aquest marcador no el tenen a favor, llavors no guanyarien per res. El que dèiem abans, elles sí que el que han de fer és intentar afegir un plus, perquè mantenir-se amb el que estan fent, el marcador és el que és. Correcte, correcte, Xavi. Sí. Han de buscar fer coses. Clar, potser auguro, la Sara intentar ella mateixa ser una miqueta més agressiva. És difícil perquè el joc li carreguen amb ella, no? Però intentar no tant defensar, sinó a la mínima jugar-se-la, perquè esclar, amb un marcador així... Entenc, Xavi, que el joc passarà per això que tu dius, que la Sara tiri bé el globo paral·lel i quan hagi d'atacar, a volejar, sigui valenta, perquè jugant a posar la bola no guanyaràs a una parella tan dura com Lucía i Gemma. Clar. Que estan jugant bé, tampoc està fent un mal partit Sara, estan jugant a bon nivell, és que davant la parella que tenen davant està jugant a molt bon ritme. Error ara de Gemma Triay. Ahir Gemma, que va acabar el partit de semifinals, que va ser un partit dur contra Ari Sánchez i Laia Bonilla, en el que van tenir la Laia i l'Ari 5-5 i 3 pilotes per posar-se 6-5 en break a favor. Van acabar guanyant i Gemma va acabar una mica tocada amb rampes, però avui sembla que aquestes rampes han passat a la història i se la veu fresca com una rosa. Molt bé la jugada. Bon globus. Que bé! Com s'ha creuat aquí la Lucía Sainz per guanyar el punt. 15 iguals. Ha amortit perfectament la pilota i no ha donat opció a la Sara Pujals, que no ha arribat. Públic molt atent a tots els punts. És l'hora de dinar i la gent no vol buidar les grades. Oh, i tant que no.
aquí Sara està sent una mica més valenta la pilota. Sí. Li estan més agressiva. Aquí. Ui, no... Jo no sé si s'ha recolzat sense voler. Pot ser. El suport de la xarxa m'ha semblat. Potser es pensava que sortia, la pilota no acaba de sortir, llavors des de fora ha intentat posar la pala. Sí, no, i no ha aconseguit que entrés, eh? Sí, en aquesta situació el que s'acostuma a fer és ficar la pala des de fora perquè la pilota quedi a la xarxa de l'altre costat de la pista. De totes maneres, és un gest molt complex. Aquesta pilota que li surt molt a Lucía. Marta Marrero torna a maniobrar. Un globus molt profund i un globus que ha estat impossible de retornar. Sí, aquí juga un globo molt alt, la pilota no surt endavant, llavors queda enganxada i Gemma que no pot tornar. I fixa't com és la situació, que ara Sara i Marta tenen dues pilotes de break per recuperar un dels dos breaks dels que van enrere. Exacte. Bon servei a la línia. Sara Pujals l'ha pogut... Valenta aquí Gemma buscant aquesta pilota ràpida. Molt bé, Lucía buscant l'angle que comentava abans que era difícil. Exacte. I ara sí l'ha fet bé, però la Sara Pujals també ha estat molt atenta. Bona esmaixada. Sí senyor. De Sara Pujals i el trencament de servei que han pogut recuperar. 3-1. Trià i Sainz guanyen 3-1. 4 jocs, 3 trencaments. Ho deia amb Xavi, que el que era segur és que no deixaven de lluitar, i amb dos breaks lluiten per aconseguir aquest i posen el 3-1, i ara de ben segur que volen el 3-2 i tornar després a fer un altre break. S'han relaxat una mica en aquest joc Gemma i Lucía i sacarà Marta Marrero per posar el 3-2. La Gemma i Lucía aconseguint guanyar la xarxa amb comoditat, amb un bon treball defensiu de Lucía. Que sí que és cert, com deies tu, Xavi, que Sara ha entrat més agressiva i més decidida. Jo també ho estic observant, eh? Sí. Mira, em faré entrenador, tu. Sempre tindràs... Tens bon ull. Molt bé, Gemma definint en paral·lel. Absolutament demolidora la seva esmaixada. 0-15. Ja mirarem d'incloure't a l'equip tècnic de la federació, que tens bon ull. Sí. L'esmaixada definitiva. La pilota que s'ha rebotada ràpidament a la seva pròpia pista sense donar opció, en aquest cas a les rivals. Recupera Marrero, que torna a sortir amb aquest globo alt, que abans ja ha jugat. Aquesta pilota també es quedarà enganxada perquè colpeja, bota, i al colpejar a la reixa no surten endavant. I Marta juga aquesta bola lenta al mig i ara li quedarà bé la baixada a paret per tirar aquesta bola ràpida. Ha estat una bona esmaixada. Una altra de Gemma Triay. 0-30. 0-30. 0-30, doncs anem camí d'un altre trencament, eh? Sí. Del quart break del 7 en 5 jocs. Sí. Aquí parlant de com esmenar la situació i revertir-la. Molt bon servei a la línia de Marta. Valenta, Sara buscant aquesta mica més de velocitat. Globo paral·lel. I aquí és on venien endavant. Sí, la indicació de la Sara ha ajudat a la Marta. Molt bé, molt sòlides ara. Marta i Sara han fet una revifalla entre el break i aquest punt. Molt bo. Sí, ha pogut girar-se i buscar
De moment és un partit per felicitar les 4 jugadores perquè la veritat és que estan jugant a molt bon nivell. Sí, un partit digne d'una gran final com aquesta, la 27a edició del Campionat de Catalunya Open Plastic Band, en directe a l'Esport 3. El Reial Club de Polo és l'escenari, el Reial Club de Polo de Barcelona. Ui, arribarà Sara molt bé. Ha arribat i ha salvat una pilota supercompromesa. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Sara Pujals, quin tros de punt està fent. Sí, ha salvat que torna a arribar. un punt que semblava absolutament perdut. Marta Marrero amb aquest revés a 2 mans característic del que parlàvem fa una estona. Sí. Sí, però la Gemma Triay li ha aguantat perfectament, eh? Un dels punts més llargs del que va de partit. Sí. No ho aconsegueix, per tant... Molt bé, Lucía, aquest angle, Xavi, l'ha tornat a fer per demostrar-nos que sí que li entra. Que sí que el sabia fer, sí, com si m'hagués escoltat a mi abans, eh? Dic que no, ja ho veuràs. L'ha fet 2 vegades. A primera instància el joc ha pogut continuar, ara ha estat definitiu. 15-40. 2 pilotes de 4-1, moment delicat. Sí, delicadíssim per Pujals i Marrero. Aquí han de treure tot el que tenen per poder solventar la situació. El globo de Sara paral·lel. Sí. La deixada de Marta Marrero que arriba. Boníssima. S'arriba molt bé aquest punt, excel·lent. I la Sara ha acabat aprofitant el forat que ha quedat. Això seria un treball d'equip amb el símil futbolístic d'assistència i remat a porteria. Marta Marrero ha fet l'assistència fent aquesta deixada i obrint l'espai. Correcte. Sí. I Sara ha percutit aconseguint el punt i deixant amb una pilota de brec la que encara tenen Gemma i Lucía. Que bé aquest paral·lel, molt bé. Ha pogut resoldre, ha pogut aixecar la pilota. Moments els que ningú vol perdre, eh? Ara cada punt és una guerra difícil d'acabar. Aquí està l'esmaixada, però Marta Marrero s'ha girat sobre ella mateixa perfectament. Anem a veure un altre punt molt llarg. Sí. Ha acabat fora i, per tant, el trencament, que és una realitat, 4-1. Punt llarguíssim que acaba amb aquest crit de Gemma i Lucía, amb aquesta bola ràpida que juguen sobre els peus de Sara Pujals, que no pot dominar aquesta bola. És una bola que ve amb molta velocitat. I a més d'anar amb molta velocitat al punt, ja acumulaven les jugadores molt de desgast. Aquí és on no puc controlar, els boteprontos són complicats amb aquesta pressió, fa bastanta temperatura, amb la qual la pilota està bastant viva i surt i és més complexa de dominar. El sobrebot a vegades es fa molt difícil de controlar. La situació comença a ser dramàtica per a aquesta parella, la veritat, ja t'ho diré. Comença a ser molt complicada i la Gemma i la Lucía estan mantenint, jo diria, tot el partit, vull dir, sense alts i baixos, no? Sí, s'estan mostrant molt regulars i molt sòlides. No estan donant en cap moment un espai en el que diguis tenim aquests 2 jocs, ens han regalat aquests 2 punts, estan regalant molt poc. El fet de no regalar molt poc i que tots els punts que tu has de guanyar te'ls has de treballar tant, desgasta molt més i clar, la pujada cada vegada fa més pujada i cada vegada queden menys punts i menys opcions de donar-li la volta. Sí, i diguem-ne,
no es despisten, no fallen, fan les coses bé, ordenades, no? Diríem, Sí. Una mica tot. Es veu, Xavi, que és una parella més treballada. És una parella que porta ja 2 temporades seguides jugant plegades i això fa que sigui una parella molt potent i molt consolidada. És una parella que, com hem comentat al principi de la retransmissió, va acabar l'any passat com a parella número 1 del món. Clar, això s'ha de notar. I això, vulguis o no, es nota. I en canvi, clar, la Marta i la Sara són, diguem-ne, una parella de circumstàncies, per entendre'ns, no? Sí, perfecte, ho has definit molt bé. És així, no? I aleshores, clar... Sí, perquè Marta Marrero juga amb Marta Ortega al circuit professional, però al ser una jugadora amb fitxa federativa de Madrid, no pot jugar al Campionat de Catalunya, llavors s'ajunten per jugar al Campionat de Catalunya amb Sara Pujals. És una parella que sí que es coneixen, perquè totes les jugadores del circuit es coneixen, però que no acostumen a jugar juntes. Molt valenta aquí. Aquí el que ha passat, Xavi, és que Sara ha arribat, ha tocat la pilota i se la portava cap al seu camp i Gemma ha posat la pala i l'ha arrossegat. Llavors ella mateixa canta que arrossega la pilota i per això diu el no. 15 iguals. Per tant, era 0-15, ara 15 iguals. 15 iguals, correcte. Va, 30-15. 30-15. 30-15 a 2 pilotes de posar el 5-1. No ha pogut Marta Marrero de cap de les maneres tornar aquesta pilota. 40-15, 2 oportunitats de 5-1. Lucía Sainz i Gemma Triay. Vinga, Lucía Sainz. Segon servei. Segon servei ara. No ha pogut aixecar aquesta pilota la Sara Pujals i el 5-1 ja és una realitat. 5-1, segon set. I la deixada i després Sara Pujals. aquí com ha pogut s'ha tret la pilota de sobre la Marta Marrero i aquí està. Molta velocitat aquesta bola de dreta. 5-1. Això... Doncs consoliden el servei i ara sí 2 breaks i amb 5-1. Això fa pujada. Molta pujada els hi fa, a la Marta Marrero i a la Sara Pujals, això, aquesta és la veritat. I en canvi ja veuen el final del camí, al final de la final, i ja veuen la copa allà baix, que pràcticament l'estan tocant. El símil és molt clar. Gemma i Lucía estan encrades mirant la platja i Sara i Marta veuen aquesta muntanya cap amunt. I la situació és més complicada. 15 iguals. Estan a només 3 punts del títol. Sí. Un globo li ha patinat la pilota, tot i així. Sí, li ha sortit un globus molt bo. Un globo perfecte. La tira fora. 30-15. El Toni Duc ens ratifica. Sí, que ha tocat primer la paret del fons, que no passa al terra, i per tant pilota fora. Aquest servei és dolent.
Sara jugant aquesta bola pel mig sense deixar que la pilota passi, jugant a la reixa, cop difícil, molt ben executat per Sara. I aquí Marta Marrero, que comet aquest error no forçat, segurament buscant arriscar una miqueta més de lo normal i, per tant, amb menys marge de seguretat. Doncs a 2 punts de proclamar-se campiones Gemma Triay i Lucía Sainz. Déu-n'hi-do, una nova guerra que es presenta. Sí. Déu-n'hi-do el que estan fent treballar Sara Pujals ara mateix. Ha acabat a fora, s'ha girat sobre ella mateixa la Marta Marrero i atenció que arribem a la pilota de partit, a la pilota de campionat de Catalunya 27a edició Open Plastic Band per Gemma Triay i Lucía Sainz. Ara sí, absolutament contra les cordes. Marta Marrero i Sara Pujals, que és qui serveix. Ai, aquí el braç s'ha encongit una mica, eh? Sí, aquí aquest globo venia molt alt, volia jugar aquesta bola tova per venir cap endavant Gemma i ha acabat estavellant la pilota a la veta. Sí, sí. Tornem a l'iguals. Pilota partit, doncs, desaprofitada per Sainz i Triay. Molt bé, ara Lucía. Buscant el cos de la Sara Pujals, que no ha pogut treure's la pilota de sobre. Segona pilota de partit, doncs. Serà aquesta. Aviam. Quina bola que acaba de salvar Marta Marrero amb una pilota de partit. No volen acabar amb un punt normal. No, no. Molt bé, gran punt. Sí, sí, perquè semblava que el tenien perdut, eh? I l'han pogut salvar. Recorda que hem dit que no donarien el braç a torça en cap moment i així ho estem veient. I tant, i tant. Totes les pilotes lluitadíssimes fins l'últim moment amb 5-1 en contra el marcador i 7 a baix. Quin gran punt ens acaben d'obsequiar les jugadores. Ha rematat finalment Sara Pujals, iguals. Aquest revés per a 2 mans i torna a començar amb el glow Sara Pujals. Sí, sí. Aquí jugant aquesta pilota més curta. Sí, sí, l'ha sorprès, eh? Costa més jugar sense paret en aquesta pista. Doncs anem a per la tercera. Pilota de partit per Sainz i Triay. Es complirà la frase de que a la tercera va la vençuda. Aviam, aviam. Doncs no. Iguals. No volen, és d'elogiar l'actitud de Sara i Marta Marrero fins a l'últim moment lluitant. Sí, aquí no regala res, eh? Absolutament, clar que no. Buscant el peu i l'ha trobat Marta Marrero. Marrero, doncs, i Sara Pujals, que es posen ara amb avantatge pilota de 5-2. Per elles, mentre hi ha vida i esperança, han salvat ja 3 pilotes de partit, amb molt de mèrit, tot sigui dit. I ara, insisteixo, tenen la pilota de 2-5. Arriba la Sara, no arriba, recuperen la pilota de 5-2 i tornem a estar iguals.
Se'n va fora directament. Avantatge al Marrero que comet aquest error buscant el que és arriscar una miqueta més per fer decantar la jugada cap a la seva part. Sí, però potser no calia, Ara aquest cop. No li quedava la pilota molt clara per buscar tant de risc, perquè la pilota venia amb gaire pes. Quarta pilota de partit. Molt valenta. No volen acabar amb un punt normal, Xavi. Sí, perquè des de fora... I sobrevivint... La baixada de Lucía. Quin gran punt, I tant. Déu meu. Es canvien de posició. Sí, han decidit canviar. Sí. I a més amb un punt de partit, Això sí que realment normal no és, no és habitual, vaja. No. Bueno, puntàs el que estem veient. No té ganes d'acabar-se. Lucía recordant temps en el que jugava a l'esquerra. Aquí està. I aquí està. El punt que els hi feia falta a Gemma Triay i a Lucía Sainz per proclamar-se campiones de Catalunya. 6-4 i 6-1 a l'Open Plastic Band 2019. Té noves campiones, Gemma Triay i Lucía Sainz. 6-4, 6-1 sobre Marta Marrero i Sara Pujals. Un gran partit que ens han ofert les quatre, Aquest últim punt, el que deies que... Aquest ha sigut boníssim, que la pilota no ha acabat de sortir, després el punt s'ha treballat. Sí. Molt bé, gran partit el que ens han ofert les quatre jugadores, la veritat. Absolutament impressionant, i per tant nosaltres farem una petitíssima pausa i tornarem amb la final masculina d'aquesta 27a edició del Campionat de Catalunya de Pàdel Open Plastic Band.